No res, companys i companyes, seguim aquí, bueno, sóc l'Arandur, evidentment, pel meu geto em coneixeu, i per la meu dolça i melodiosa, seguim aquí al, crec, últim episodi de Grey Dawn, tot i que això fa un parell d'episodis que ho dic. Ara entenc que, bueno, el nen ja està enterrat, superenterrat, amb molt drama pel mig i de més, i ara estem aquí als peus del volcà, sembla un... un castell cau amb meteorits, tot és molt maco. És una art impressionant, m'encanta. És una cosa que he dit força vegades durant el joc, però m'encanta. Així que, va, seguim, veiem què ens hi trobem més endavant. Bueno, caminem més ràpid, que si no... D'acord, bueno, sembla tot preparat pel final, Té pinta això de... som-hi, va, vinga. No ens esperarem més. Crec que faré un temple dedicat a mi amb aquest aspecte i tal. No sé què estic fent. No ho puc deixar anar, no dono voltes. Oh, shit. Va, no és igual, va. I will come down once you've called the other seven children. They want to witness this special moment. I'm sorry, David. I didn't find all the icons. What use would they have been anyway? None. Totalment real. No he trobat tots els... això en sis... Oh, espera't. Me'n falten 3, de fet. I això que bona d'enfocar... Quina imatge. Joder. És que he vist així, tios. Déu-n'hi-do, Bueno, i això què? Cap on enfocar? Cap aquí baix? A enfocar cap on? Val, aviam si em deixa... He d'enfocar aquí, crec. Aquí on estic mirant... Aquí dalt, pot ser. O aquí... O aquí, no ho sé, però... Alguna cosa farem. Vale, no fa res. Doncs a un altre lloc. Espera, joder, que aquí hi ha coses amagades, tio. Val, d'acord, és el que havia fet abans amb allò, però no ha funcionat, no sé per què. I tu qui ets? Un tio amb barba. Molt bé, d'acord. Ara tu... on estàs? Allà dalt. Més tios amb barba, molt bé. Falta aquest. Jo de moment enfocaria aquest. La resta no sé què collons faran, però... Tu. I on està?
És que allà al costat és un pèl diferent, per això. Bueno, més o menys. Doncs res, ara provarem la resta, aviam si falten, també. Començarem per aquest, la creu, aquesta. Aquí, la creu, molt bé. Ara aquest. Res, falten dos. Ai, sembla, oi? Espera, espera, que sóc l'herba. No, no és aquest, sinó que és aquest. Ah, per això abans no havia funcionat. Bueno, és molt pillat pels pèls, però... Però què hi farem? Doncs vinga, el raïm, que és l'últim. I ja està. Hola. I ara què? Ah, me l'ha posat davant. Why don't I feel joy when I rest my eyes upon you? Why do I feel this burning? Why do I feel hate? My love for the world is everlasting, but love burns. It is the river that separates the worlds. The righteous rejoice in the light, while evil suffers unspeakable torment. D'acord. Un fracàs absolut. Som-hi. Val. I ara què? Quina sorpresa m'espera. Part de música creepy. Ah, mireu qui hi ha aquí dalt. Hòstia, tio, no. No és l'habitació inicial. Oh, vull marxar d'aquí. David, are you there? I must leave tonight. Això és el criu. Joder. Uau, té herba per posar aquí o què? És com l'armari aquest. Si el nen s'escapa, bàsicament. I necessito alguna cosa que faci de corda o... Why did he draw my eyes so big? It doesn't even resemble me. Mm.
Sí, però necessito alguna cosa. Is that made of gold? Ah, mira. They never understood. You can all visit me in my world whenever you want. If you come at any time, I shall never know what hour my heart is to greet you. So I'll always be ready to. D'acord, merdós. Però per què t'escapes? En principi... Que és aquí o és en un altre lloc? És en un altre lloc, molt bé. Potser la veiem com Palma. No sé. No sé cap on he d'anar, si és cap aquí dins. Nope. Cap aquí? No ho sé, no sé exactament cap on... Aquí no. Va, doncs entenc que serà cap al cementiri, no? És cap aquí a la dreta, tot recte. Perquè l'altre camí no em queda, eh? Vaig tornar a pujar a l'habitació i dir... Ha sigut una broma. O seguir per aquí. Rise into the sky to eternity and beyond. Toy Story? Si te pinta accident, que flipes, eh? Ah, mi... Oh, shit. Ara sabem què ha passat. Oh, merda. Sí que bàsicament aquest criu sí que l'he matat jo. Please, don't die. Please, my child. This will be our little secret. Oh. No. How could God allow this to happen? How? Oh, merda. In my indescribable grief, deep within my tormented soul, I searched for a way to keep him with me. Queda revertir la situació o alguna cosa així o... Però difícil, massa tard, potser, no sé. Oh, Déu. I never wanted to know his fragile body returning to dust. I wanted to hold him in my arms for eternity. Ma, això també és rar igual, eh? It would be impossible. I had to find a way of keeping him with me. But how? It was then that I had the idea. Oh. Alexandra couldn't stand the sight of it. She killed herself in a moment of despair. Estem veient el final i la realitat i tot alhora. D'acord, tornem a seguir els principis. És la cambra aquesta. No era aquesta, crec, era l'altra banda. Recordeu aquella habitació del principi que... Buah, tio. Això serà complicadet, eh? Aquí hi ha sang per tot arreu. Que per això el tio tenia aquelles visions, perquè tenia el puto secret. Que no tenia forma de treure-se'l de sobre. Ui, espera. Herba. D'acord. Ah, algú s'ha fumat massa. Aviam. Em preparo pel final. Cucut. I kept his body in a bathtub filled with ice. D'acord. És una gran idea. Oh, shit. No és...
as I hold you, I feel the shadow of death wrapping itself around me. Allà em cura, potser és per algun motiu, que et passa això, però... Jo diria que és un pèl normal, però... tu sabràs, eh? Tu ets l'expert en aquests casos, però... No sé, jo diria que... Mira, sembla un d'aquells cavalls de... És que ara s'entén més. Les coses. Val, què he d'agafar? El criu o què he d'agafar exactament? Bé, això és que falta alguna cosa. Potser l'ull? Nope. I have lost my faith. Ah! I have sinned. Bueno. For I have betrayed innocent blood. Bueno, realment és un accident, però... però... un pèl així, eh? Però, bueno... It's time! Bueno, és moment de dinyar-la. Ja va posar l'aigua i no em deixa... Hola, què tal? Ai, adeu-siau, sóc jo. Amb una, no sé, uns quants taüts que van cap allà. S'ha acabat aquí. Bueno, entenc que em suïcido, que no he acceptat el final, que, bueno, remordiments, etcètera, etcètera. Em fan tronto ja la meva fe, per tant, bueno, la fi, el final és aquest. Entenc, eh? Espero... Bueno, és... I ja està, no hi ha crèdits, no hi ha res. Què collons? No sé, si hi ha crèdits, els deixaré. Però m'estrena molt aquest final. Entenc també que, diguem que la cinemàtica final ha sigut part del joc també. Tot allò de mostrar la mort del nen, l'enterrament, etcètera, etcètera. Em sembla molt a cinemàtica de final. Tot això és un final estrany, val? Ha sigut impactant, perquè veus com ha acabat, com comença tot, com acaba, per què passa, per què hi ha remordiments, per què s'apareix el dimoni, etcètera, etcètera. Ho seré sincer, val? El joc m'ha semblat molt lent. Però de la mateixa forma que és lent, té unes grans virtuts. L'aspecte artístic, tot el que fa relacionat a la religió està molt ben buscat, està molt ben documentat també. Mola molt les imatges que creen, està molt detallat el món que han creat, molt detallat. Però també m'ha semblat lent, els puzzles són bastant relativament fàcils, hi ha una part que m'he perdut, que hauré retallat, evidentment. Però els puzzles són fàcils. No és un joc de por, és un joc de puzzles, però és més que de por o de puzzles, és un joc narratiu, és a dir, t'explica una història mentre avances i ja està. Però ha sigut interessant, una història interessant, una temàtica interessant que no se sol trobar massa sovint. La religió als jocs es sol veure només per la part demoníaca, no per la part eclesiàstica, cosa que és el que he trobat més interessant de tot, i la decoració del... espectacular. Però de moment això em sorprèn que no hagi crèdits. Ja sé que m'agrada deixar-los fins al final, però clico i no passa res. Entenc això, de moment. Ja sabeu, si us ha agradat el joc, els comentaris, l'últim episodi, si us voleu subscriure, deixeu comentaris, feu un m'agrada ben maco, i ja sabeu, fins una altra. Adeu. Qui sap què passarà?
D'acord, doncs sí, és el final. Asseu-vos.